Estàs acomiadat. No cal que tornis demà. Ja pots passar per recursos humans per signar els papers. Ei, però mira com vas. Des que et vas acomiadar sempre vas borratxo. El que has de fer és arreglar-te i anar a buscar feina. En comptes de gastar-te tota la prestació en alcohol. Tu veus que no pot seguir així. Ja m'agradaria a mi trobar una altra feina. Què es pensa aquesta? Què faré quan se m'acabi la prestació? Clar, i si em contracten, segur que em paguen una misèria. No tenia raó en acomiadar-me. No tenia raó. No tenia raó. Mira. Mira l'hora que és i com va. Quina llàstima d'home. Mare meva. I els seus pares què? Una vergonya, no? És que cada dia igual. Cada dia igual. Pobre noi. Posa'm una birra. No creus que vas una mica carregat ja? Em posis una birra, et dic. El que hauries de fer és marxar cap a casa. Necessito una cervesa! Jo tenia una feina. Una gran feina. I em pagaven bé. M'agradava. Era feliç. Però ara... Però ara què? No s'acaba el món perquè et facin fora una feina. Hi ha més oportunitats. No és just. Jo no he fet res dolent. No vaig fer res malament. Era un bon treballador. No tornaré a trobar una feina com aquella. Ni molt menys amb aquell sou. Ara, si trobés algú em pagarien una merda. Com pagaré ara? La hipoteca, les factures... Posa'm una altra birra. No et posaré res. Tu el que necessites és ajuda. Ajuda professional. Mira. Vine. Mira. Aquí t'ajudarà. Després de parlar amb ells, veuràs una solució. Ara vés cap a casa i demana ajuda.